Molt bé, doncs bon dia. Em dic Jordi Angusto, com diuen aquí, sóc economista. En aquest moment sóc assessor del vicepresident i conseller d'Economia i Hisenda de la Generalitat de Catalunya. Ser assessor vol dir que un ha d'estar disposat a molta frustració, perquè un proposa mil coses i amb una mica de sort li en compren una. En qualsevol cas, poder aprendre avui amb els companys de la taula, doncs em permetrà augmentar la meva dosi de frustració o potser d'èxit, potser proposar coses que vagin una mica millor. A veure, una agenda per la prosperitat. Jo recordava que quan era petit, al final dels anys 50, inici dels 60, ja sé que això sembla molt dur, l'altre dia llegia un anciano de 61 anys ha sido atropellado. Un anciano. Em vaig quedar una mica garrativat, dic, això és un niñato, un becari que no sap, en fi, que un arriba als 60 anys i la vida encara, en fi, encara un no sap què ha de fer en la seva vida. Però quan era petit celebràvem el Nadal, fèiem unes Nadales que generalment venien en castellà ja fetes del Ferrandis o de la Rosseja i que deien Feliz Navidad y Próspero Año Nuevo. Després aquesta paraula va desaparèixer, era una paraula maca, però s'havia quedat com vella. Jo trobo que està molt bé. Això d'una agenda per la prosperitat vol dir que hem superat allò del creixement, és a dir, aquella època en què ens semblava que creixement i benestar era un sinònim i per tant ja ens podíem despreocupar, que l'hem superada així i així. En el Departament d'Anàlisi Econòmica del Departament d'Economia i Hisenda, quan volen donar notícies sobre l'economia, doncs taxa de creixement o taxa d'exportacions, per tant no l'hem superada tant. Aquest seria probablement el primer problema, que és que no sabem com mesurar la prosperitat. I el PIB, de moment, segueix sent el rei de tots els indicadors. Hi ha tota una lluita per altres indicadors que el puguin substituir, que tinguin capacitat d'explicar més coses. Avui l'Ara porta una notícia que si suméssim les hores de la feina que es fa a casa, que no es retribueixen, el PIB augmentaria en un 41%. Un 41%. Per tant, què ens dona el PIB? Doncs certament ens dona molt poca cosa, però la prosperitat no la sabem mesurar. La Unió Europea va fer fa dos anys l'Índex Regional Europeu de Progrés Social, en el que ens donava un resultat sorprenent. Catalunya, que som la 68 de 272 regions per PIB, passem a ser la 163 en l'índex de progrés social. La qual cosa portada en el mapa del nostre estat vol dir que si som la quarta per PIB, passem a ser la 12 per progrés social. I dius, ostres, això em porta a la reflexió que jo tinc la teoria que tothom estudia no allò pel que està més preparat, sinó allò que d'alguna forma més li preocupa. La majoria de psiquiatres, espero que no hi hagi gaire, molt bé, bé, bé del cap, no estan. La majoria dels oftalmòlegs porten ulleres com jo. Els economistes no ens fem rics. I per què dic això? Perquè Catalunya està preocupada per el desenvolupament sostenible, perquè Catalunya és força insostenible. Hem excel·lit durant molts anys en un creixement quantitatiu, hem trinxat el territori i això, jo crec que això és el que ens porta avui aquí i que ara estiguem molt preocupats per veure com resolem i com canviem aquest marc econòmic. Per tant, suposo que tots, però jo en primer lloc estaré molt amatent a veure quines idees ens poden donar els nostres contertulis, com mesurem la prosperitat, què és la prosperitat, com anem cap a un model de prosperitat, és a dir, com superem allò del decreixement o també allò del creixement i ens instaurem a la prosperitat però aprenem a mesurar-la, en què vol dir. I insisteixo que tenim molts problemes d'indicadors. El Gini és un indicador que si mirem en el territori, generalment el mirem per un territori, ha augmentat la desigualtat o no en un territori. Ara bé, quan el que hi ha són fluxos demogràfics molt grans, pressions migratòries molt grans, clar, no estem mesurant aquest col·lectiu. Si mesuréssim el col·lectiu, per exemple, en un país en el que hi ha hagut una forta immigració, aquesta immigració, si la prenéssim en el col·lectiu, segur que han millorat i, per tant, la desigualtat del col·lectiu ha disminuït, malgrat que la del territori potser ha augmentat. És a dir, el tema de mètriques no és gens senzill. Abans parlava, en Plasència, de sostenibilitat global. Tots els nostres indicadors tampoc no ho són. Vull dir que no és fàcil passar la implementació d'aquests conceptes, passar la implementació, doncs d'entrada necessitaríem saber quines mètriques, quins objectius, com el podem fer. En fi, per parlar de tot això, si us sembla, començo per allà, amb l'Eva.
L'Eva Janés de SADE, SADE com a economia som, anem a dir, els enemics de la sostenibilitat, però ara demostrarem que no. Oi, Eva? Endavant. Tens 10 minuts, voldríem que molt ràpidament ens expliquis la teva institució, que és prou coneguda, però segurament aquest prejudici que jo he posat sobre la taula és un prejudici comú. SADE creixement, no SADE sostenibilitat, i per tant desfés-nos d'això i després digue'ns què esteu fent pels ODS, sisplau. Moltes gràcies, Jordi. Bon dia a tothom. És un plaer estar aquí, compartir aquesta jornada amb vosaltres i sobretot volem donar les gràcies al CATS i a Generalitat per convidar-nos a compartir això amb vosaltres. SADE, per contestar-te molt ràpidament, perquè no faré una gran introducció, SADE és una organització que té la seva base en el desenvolupament i uns valors dels jesuïtes que doncs, estan alineats amb aquesta agenda 2030. Veureu una mica el que és SADE amb aquesta presentació. Tinc un parell de diapositives per fer-ho, potser més a més. Per la nostra taula en la prosperitat, he pensat que potser seria interessant apuntar dues idees. Una, que ens cal acció de tots els stakeholders, de tots els actors, ho hem dit aquest matí, i també del sector privat. Però quin és el rol del sector privat? El segon és que ens cal un mecanisme, i també ho hem vist aquest matí, que ens ajudi a fer partenariat, que porti tots els actors al voltant d'una taula per poder anar endavant. I tot això perquè no ens volem trobar amb aquesta situació que va pronosticar el New Yorker en el 2015, on veiem aquest home de negocis amb el traje tot trencat, que diu... Sí, el planeta es va destruir, però per un moment meravellós a la història vam construir molt de valor pels accionistes. Quin és el rol del sector privat? I d'això llavors parlaré una mica des de l'Escola de Negocis de SADE. Nosaltres estem compromesos amb l'Agenda 2030. Per un costat, perquè és una oportunitat, però també és com una necessitat o com una obligació de la nostra escola, donat els contactes que tenim amb el sector econòmic, amb el sector privat, amb el sector social, de poder crear aquesta plataforma de diàleg per trobar solucions. I ho fem basant-nos en el que són els dos nostres grans pilars de competència, diguéssim, la part de recerca i la part d'educació. I amb això tenim aquests quatre pilars que molt ràpidament explicarem una mica el que fem amb un exemple. Primer generem evidència, perquè som al cap i a la fi una organització de recerca. I investiguem, adreçant tendències de futur, quines són les responsabilitats dels actors, com trobem indicadors que siguin vàlids, quins són els models que estan preparats ja per escalar, i, per exemple, quin és el rol del sector privat. I en aquest últim nosaltres fem molts estudis de cas, com a Escola de Negocis, i el que s'està veient és que per impactar aquesta agenda del 2030 no es poden fer aquests programes de responsabilitat social corporativa que a vegades són molt importants però inconexos, sinó que el que realment cal és un canvi de l'estratègia corporativa a nivell de l'empresa o de l'organització en aquest cas. I com fem això a través de tota la cadena de distribució. El segon pilar és el d'avaluació i rendició de comptes, que està tan lligat al tema de l'Agenda 2030. I s'ha parlat molt d'això aquest dematí, la rendició de comptes. I un segon exemple de la feina que està fent SADE és l'observatori pels ODS. Això està impulsat, aquest observatori està impulsat per la Fundació Bancària La Caixa en col·laboració amb la Càtedra de Lideratge de SADE, amb el professor Castanyeira, la Liliana i el Ferran, que està aquí amb nosaltres. I el que fa l'observatori és un seguiment continuat a la contribució del sector privat en els ODS i fa aquesta monitorització amb un grup d'indicadors i ho ha fet amb un grup de 140 empreses espanyoles per veure una mica quin és el canvi que estem produint. Hem fet un buidatge molt exhaustiu, tant quantitatiu com també qualitatiu, del que estan fent totes aquestes empreses. Tenim un informe que el Ferran ha portat moltes còpies, tenim, si esteu interessats, per fer un tastet molt ràpid. Què està passant aquí a Espanya amb les empreses que cotitzen aquí, diguéssim?
Veiem que els ODS estan pocs presents. Veiem que la meitat aporten informació no només financera, o sigui que falta molt camí a reportar el que s'està fent. Veiem que els ODS de més interès són l'acció pel clima, la indústria i la innovació i el treball decent. Veiem que hi ha alineació, si mirem els de sota, són els més importants a nivell internacional. Hi ha una alineació, però a nivell de compromís encara estem molt enrere del que s'està veient a altres regions. La Montse estarà contenta, parlem del gènere i veiem que només el 22% de dones ocupa càrrecs directius aquí, que no està gens alineat amb el que és la política d'igualtat del que parlàvem aquest matí, o si mirem en l'adopció de principis de l'economia circular, també estem endarrerits, hi ha alguns temes com el reciclatge, potser que es porten més, però hi ha molt camí per fer. A veure, això, hi ha moltes reflexions de tots els resultats que hem estat trobant aquest primer snapshot d'on estem avui amb les empreses espanyoles. Potser dos temes que lliguen amb la prosperitat avui. Una és, potser cal començar a pensar en polítiques que incentivin aquest canvi, aquesta transformació que cal fer a nivell d'empresa. Perquè l'empresa pugui fer aquest canvi d'estratègia corporativa significa tot un procés que és bastant complicat, per dir-ho així. Llavors, potser un enfoc més dirigit a com podem integrar i com podem incentivar una mica aquest canvi podria ajudar a fer-ho més ràpid. La segona és que també hem d'intentar fer arribar aquesta gent de la petita i la mitjana empresa. Formen una gran part del que és la nostra societat, però veuen que tot aquest tema potser d'aquesta agenda o més llunyà o tampoc tenen els recursos o els know-how de com poden transformar-se i avançar en aquest àmbit. El tercer, ràpidament, és l'educació. Nosaltres tenim doncs, com a universitat, des de grau fins a MBAs i cursos executius. I el nostre rol aquí és doncs, augmentar la consciència, el lideratge i sobretot començar a fer aquest canvi de paradigma de dir hem de canviar l'estratègia corporativa si mirem el sector privat. I com ho fem això? No? Per exemple, aquesta setmana és la primera setmana de l'MBA, estaran amb nosaltres un any i mig. I per primer cop hem introduït a la setmana de Foundations, que és aquesta, tot aquest tema. Portem dues o tres sessions parlant d'això. I els estem dient, en el pròxim any i mig que estareu amb nosaltres, feu servir això com a marc de referència, si voleu. I quin és el rol teu com a líder del futur amb tota aquesta agenda? No? Una mica es parlava del rol de l'educació i nosaltres creiem que també l'educació secundària després doncs és important. I parlem de qui porta la bandera de sostenibilitat a dintre de l'empresa. No? Hi ha un estudi que demostra que ara a les empreses ja hi ha aquests departaments de sostenibilitat que tenen tot aquest tema. Però quan tu després fas enquestes en els directius sènior i els hi preguntes qui ha de portar l'agenda de la sostenibilitat, més del 80% diuen que això ha d'estar a l'oficina del CEO o del director general. Llavors hi ha aquest gap, no?, que parlàvem aquest matí. L'última és el partenariat. L'Arnau mencionava aquest matí que nosaltres a SADE formem part d'aquesta plataforma europea d'alt nivell, té un nom molt llarg, Multi-Stakeholder Platform for the Implementation of the SDGs. I aquesta high-level platform la va crear el vicepresident Timmermans amb la intenció de portar tots els stakeholders a la taula. Nosaltres a SADE som l'única escola de negocis, representem, diguéssim, aquesta part d'aquest sector. Però igual que hi ha el Sergi, que us parlarà després, com a Fairtrade i moltes altres. No? Va ser un procés selectiu molt, molt, molt complicat i ve des de presidència. I a vegades hi dèiem, no, Jordi, que a vegades quan les coses venen de presidència doncs sembla que tenen com un gravitas determinat. No? Llavors això és interessant. I el que ens han demanat en aquesta plataforma és que ajudem a assessorar a la Unió Europea en les polítiques que estan fent dels ODS en aquests moments i com estan anant, però sobretot com podem accelerar tot això. O sigui, ens hem adonat, compte, no sé qui ho deia aquest matí, em sap greu, la Montse, que ups, és que ja han passat 3 anys. És que el 2030 està a la vuelta de l'esquina. No? I una mica la comissió s'ha donat compte d'això. També perquè resulta que la Unió Europea no està fent gaires avenços en tot aquest àmbit si es compara amb altres regions.
O sigui, que hi ha altres regions del món reconegudes que han agafat l'agenda 2030 i s'han posat a córrer. I Europa doncs, està rebent una mica de criticisme i, per tant, aquesta plataforma. Fins a quin punt després la Unió Europea serà capaç, fins a on poden arribar de fer aquests canvis transformadors? Aquesta és la gran pregunta, no? Però nosaltres, com a plataforma, una de les coses que hem fet és identificar els punts més difícils, on realment llavors es pot crear el canvi, no? Un d'ells és com integrem els ODS al marc financer plurianual, és a dir, proposar un canvi en com es reparteixen els diners per la prosperitat, no? A quin budget, i que s'alinii amb els ODS, perquè si la comissió vol posar els ODS al centre del que és la seva estratègia, ha d'anar amb els budgets, no? El que dèiem aquest matí. La segona cosa que estem fent és assessorar el document de reflexió posterior al 2020. Aquesta comissió s'acabarà d'aquí res. Ells diuen, volem fer coses, però d'aquí a que ho puguin fer, doncs ja no arribem. Però el que sí que estan fent és un document, és el llegat que deixen en els que venen després. I ens han demanat, ells estan fent aquest document de reflexió i ens han demanat que contribuïm. I nosaltres què fem? Doncs intentem incloure el que és l'agenda ODS al centre d'aquest paper de reflexió. I, per tant, de què parlem? Del que deia l'Arnau aquest matí, de coherència de polítiques. Perquè no pot ser que a nivell europeu, igual que ens trobem en molts països, les polítiques siguin contradictòries entre elles i contradictòries a el que és l'agenda 2030. S'ha creat un premi a la sostenibilitat que intenta identificar també models que es fan a regions per escalar. I això es fa anualment, i convido a tothom, mireu-ho, perquè és interessant. Aquí estic aprenent tant aquest matí amb el que s'està fent, i crec que és molt important que també fem saber a nivell europeu els avenços que estem fent aquí, perquè em sembla que són bastant contundents si els comparo amb tots els avenços que també estem nosaltres veient a nivell internacional, no? Llavors, quan fas aquesta comparació, dius, bueno, doncs estem molt avançats. I ja és l'últim punt. Temes interessants que parlem en aquesta plataforma i que jo crec que molt d'això no només és rellevant per nosaltres aquí a Catalunya, sinó que també de tot aquest treball de Catalunya podem portar a la plataforma, i admiro Arnau perquè sé que tu també ets part de la plataforma. Un dels temes en prosperitat és competitivitat. Es parla molt de tot això, sobretot a Europa, no? I el model en el que ens medim en aquests moments econòmicament és un model que a nivell europeu fins i tot s'ha dit que s'ha de canviar, que aquest model econòmic ja no funciona, sobretot amb tots els problemes que vindran més endavant. I quan pensem en tornar al rol del sector privat i en la necessitat de canviar l'estratègia corporativa, això... Si tu realment canvies del tot la teva estratègia, el teu modus operandi com a empresa, accelera o ralenteix la competitivitat? I és una pregunta molt important i s'està veient que no necessàriament accelera, que tot i que hi ha un return on investment, d'alguna manera, no és un return on investment tan gran, de moment, a curt termini, que els accionistes volen. No? I és aquest balanç. I com ho fem, doncs, això? Si cal aquesta transformació. Clarament el sector privat igualment s'està posant les piles i ens ha d'ajudar, tots hem d'ajudar. Aquí lliga el paper de les polítiques públiques. Hi ha molta discussió sobre quin tipus de política pública pot ajudar. Si és apretar més autorregulació o si és mirar a veure polítiques d'incentivar o de penalitzar, etc. I l'última ja és aquesta tensió i manca de confiança entre el sector públic i el sector privat. Això lliga amb l'ODS-17, que és el que potser sembla que porta menys traction en aquests moments, tant a Europa com potser també aquí a Catalunya. I aquesta és l'última potser aposta de SADE, i convidem a tothom a donar-nos idees i a participar, de dir, necessitem aquesta plataforma, aquest mecanisme de partenariat per seure. Avui ens hem trobat aquí tots, però ens hem de continuar trobant i hem de tenir altres stakeholders, i també el sector privat, i també organitzacions del món social, etcètera, etcètera. I llavors hem de començar a treballar i veure quines són les sinergies que podem establir per moure aquesta agenda endavant. I això és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Eva. Jo soc de tarannà provocador i per això et provocava, però deixa'm ara, si apagues, perquè no, deixa'm ara dir que sense el sector privat farem molt poca cosa. Catalunya, entre altres mancances, no té un sector públic d'allò més eixerit.
La Generalitat gestiona l'11% del PIB. Si suméssim la Seguretat Social, el que rep a Catalunya estaríem parlant d'un 25%, que és més o menys la meitat del que gestionen països per sobre dels Pirineus. Per tant, és una administració esquifida, la capacitat que tenim des de lo públic, o tenim complicitat i guanyem aquesta confiança, o estem perduts, també, o sobretot en això dels ODS. Ara, si us plau, seguim així, si us sembla bé, en Josep Maria Vilalta representa l'Associació Catalana d'Universitats Públiques i estarem encantats de sentir les universitats públiques i el seu compromís amb els ODS. Moltes gràcies, Jordi, i un agraïment directe al CATS, a l'Arnau i tota la seva gent per l'organització d'aquesta jornada i sobretot per la feina que esteu fent, tant a nivell de govern com a nivell de compartir objectius i fer xarxa entre tots nosaltres. Jo intentaré fer una presentació breu per veure si després tenim temps pel debat, que entenc que és més interessant que les aportacions personals, però en tot cas sí que volíem explicar una mica què estem fent des del món universitari i des del món de la recerca en relació amb els ODS i l'Agenda 2030. Sabeu que tots, no? Les universitats bàsicament tenen tres funcions, no? Se li assignen tres funcions públiques, Una que és, evidentment, la formació, la més coneguda, la més important, no? Formar ciutadans i formar professionals és la funció principal, però també tenim una funció, podríem dir, estratègica, que és la fer recerca científica, crear coneixement, compartir coneixement, i el que s'anomena una tercera missió, que pot ser com un calaix de sastre, que vol dir tot allò que la universitat vol fer o fa amb la societat i per la societat, com abans es deia, amb la societat i per la societat. Transferència de coneixements, transferència de tecnologia a les empreses, innovació en el territori, assessorament a les polítiques públiques dels governs, tot un seguit de coses que poden anar lligades a la formació, poden anar lligades a la recerca o poden tenir certa entitat independent. Sobre això, què estem fent les universitats catalanes? Doncs, en l'àmbit de la formació, per exemple, si em posés en un pla més pessimista i a vegades, com avui també hem dit, ho tenim molt complicat, no arribarem a assolir gaire res, no? Potser. Sempre pensem des de les universitats que si assolíssim només una fita, que és la que us diré ara, jo crec que ens podíem sentir prou satisfets. La fita és, per les aules universitàries catalanes, en aquest cas, cada any passen o tenim uns 250.000 joves, anem a dir joves perquè cada cop tenim més varietat, però bàsicament joves. Si fóssim capaços de transmetre els valors i què impliquen els ODS a tots aquests 250.000 o una bona part d'aquesta gent, d'aquests estudiants, jo crec que podíem sentir-nos satisfets de la feina, més enllà de que podem assolir el 40% de l'objectiu 4 o el 20% de l'objectiu 6 o una tal mesura o tal altra. Vaig a un extrem, però ens sembla que fer aquesta transformació de la cultura, de la manera d'entendre el món i de com abordar els problemes que tenim com a societat global, ens sembla que és el principal que podem fer des de les universitats. Fixeu-vos també, i passo a l'àmbit de la recerca, que tots els ODS, tots, des del primer fins al 17, tenen una component sempre bastant important de ciència, de recerca. És a dir, si volem millorar, no, reduir residus o volem millorar els ecosistemes o volem qualsevol dels àmbits que podem trobar als ODS tenen una component important de ciència, de recerca, de fer avançar el coneixement. I, per tant, des de les universitats ens sentim compromesos també en els ODS des del punt de vista de la recerca i la innovació. La importància de la col·laboració. S'ha dit, jo crec que és cert, no?, que la institució universitària pot fer un paper important d'enllaç, de punt de trobada, de certa, no? No vinculat a, un, no? a una perspectiva política o a una perspectiva particular o empresarial, sinó que la universitat pública, sobretot, pot fer aquest rol d'intermediari, de facilitador, de promotor d'aquest teixit de complicitats que necessiten els ODS en tota la seva plenitud. No? S'ha parlat a vegades del que significa el que en diem la diplomàcia acadèmica. No? També la universitat pot ser un pont que lligui interessos i objectius entre països. No? La ciència al món, les universitats en xarxa, etc.
I després, específicament en el cas català, nosaltres intentem abordar els ODS des d'una perspectiva local i global. Des de la perspectiva local tenim les universitats, en el nostre cas les 8 universitats públiques, esteses, com sabeu, al llarg en tot el territori del país, i que en aquest cas agrupem les universitats públiques. Però també tenim un espai global, com a ACUP en aquest cas, perquè participem en una xarxa global que es diu GUNI, que és la Global University Network for Innovation, que agrupa 220, a dia d'avui, universitats, institucions del món, de tot arreu, de totes les regions del món, i que és un projecte que vam impulsar conjuntament amb la UNESCO i amb la Universitat de les Nacions Unides i que té la seva seu a Barcelona i el seu secretariat a la CUP. I per tant, nosaltres estem intentant pilotar aquesta xarxa internacional també perquè puguem donar resposta a nivell global des de la universitat als ODS. Què estem fent? Ja aterro una mica amb alguns exemples i acabaré aquí. Doncs des de la CUP, des de la xarxa més local, per exemple, totes les nostres universitats tenen desplegats projectes, iniciatives en àrees doncs, vinculades evidentment als ODS, sostenibilitat, gènere, cooperació pel desenvolupament, suport a l'educació, assessorament en polítiques públiques, en qualsevol matèria de les que podem trobar en les 17 ODS. Des de la CUP també el que intentem és donar suport a les nostres universitats perquè aquesta feina que fan elles doncs, corri més de pressa o sigui més reeixida. En aquest sentit, hem constituït una comissió que anomenem de responsabilitat social universitària, pot ser un exemple dels que us volia posar. Estem intentant promoure el que en diem, això no sé si ho coneixeu, perquè és una metodologia molt en clau educativa, el que en diem l'aprenentatge-servei. L'aprenentatge-servei és una tècnica, és una metodologia, és una manera d'ensenyar que el que intenta és compaginar un servei social amb una pràctica educativa. És a dir, que el servei social, doncs que un estudiant estigui fent unes pràctiques amb una entitat social, tingui una component forta de formació, de coneixement, de formació, d'adquisició d'habilitats, etcètera, no? De valors, no? I estem intentant promoure a través d'una xarxa que en diem xarxa APS el que seria l'aprenentatge-servei a les nostres universitats. Just fa una setmana presentàvem aquest llibre que recull 20 experiències d'APS, aprenentatge-servei a les nostres universitats. Ho vam presentar la setmana del llibre en català la setmana passada. També tenim una feina, per dir-ho així, de difusió. Intentem que la feina que es fa a les universitats, que a vegades és molta però poc visible, perquè som molt grans, i a vegades les iniciatives són molt microiniciatives, intentem aflorar-les i hem posat en marxa una web, que si no recordo malament és ods.cat, on podeu trobar tot el que estem fent, no tot, però estem intentant això, fer aflorar, explicar als altres, explicar-nos entre nosaltres, entre universitats també, tota la feina que estem fent en l'àmbit dels ODS a Catalunya. Seminaris, workshops i a dia d'avui també estem, i això és una idea, encara és una idea, però una idea que ens fa molta il·lusió, estem intentant explorar, en aquest cas amb una de les entitats que elabora els rànquings universitaris que tots coneixeu, estem intentant parlar amb ells per veure si fora possible construir un rànquing universitari no basat en els papers científics ni en els estàndards que coneixem tots a dia d'avui sobre els que es basen els rànquings, sinó un rànquing basat en com les universitats contribueixen a l'assoliment dels ODS. Estem en converses amb ells i és un projecte que ens fa molta il·lusió. Des de la perspectiva global, des de la perspectiva de GUNI, i amb això vaig acabant, des de fa pràcticament, des de poc més enllà de que es va aprovar l'Agenda 2030, GUNI va decidir que els ODS seria una línia de treball prioritària per la seva acció, per la seva feina internacional. En aquest sentit, crec que va ser el 2017, perquè ja em perdo, vam organitzar una primera conferència internacional sobre els ODS, que en vam anomenar Actors i Implementació, i molts de vosaltres, o alguns de vosaltres, vau poder assistir al congrés que es va fer aquí a Barcelona, i la nostra voluntat és que aquest congrés es vagi repetint cada dos anys. Per tant, 2019, probablement setembre-octubre, organitzarem el segon congrés sobre ODS i, en aquest cas, educació superior i recerca. També tenim tota una línia de publicacions. Aquesta, per exemple, és la publicació resultant d'aquest congrés que us esmentava fa un moment.
I una segona publicació que va lligada amb una altra iniciativa que estem duent a terme des de GUNI, que és la creació d'un grup d'experts sobre ODS a nivell internacional. Aquesta xarxa està creada, hem nomenat al voltant de 7-8 persones experts d'arreu del món, amb la idea de que les xarxes que hi ha al món, bàsicament universitàries, treballem juntes també a nivell d'ODS. Per tant, és un grup d'experts molt enfocat amb la idea de que totes les xarxes del món que treballen amb ODS i coneixement, o i universitat, o i recerca, ens trobarem a la xarxa d'experts a GUNI per treballar conjuntament. Tenim prevista una primera reunió a finals d'octubre aquí a Barcelona amb tots ells i de fet ja els hem demanat una primera contribució, que és aquesta publicació que acaba també de sortir d'impremta, on els hem demanat que reflexionin sobre justament l'objectiu 17, sobre l'objectiu justament de xarxes i cooperació entre tots nosaltres. Això és una mica tot. En tot cas, totalment disponible per quan hi hagi debat i preguntes. Gràcies. Moltes gràcies, Josep Maria. No sé, si jo he llançat abans una idea pessimista, no era la intenció. És a dir, de fet, tu m'has reconfirmat un optimisme. Estàvem malament, però anem a millor. I posaré un exemple. Quan jo era professor d'Econòmiques, en el primer curs els alumnes s'escandalitzaven que quan hi havia excedents de fruita es cremés. El primer curs. Llavors els explicaven la lògica econòmica i a segon ja ho trobaven de lo més encantador. Per tant, si aquests 250.000 joves que tenim a les universitats catalanes, si en aquests joves que van a fer el màster, quan entren, tenen un bany d'ODS, tenen un bany de sostenibilitat, jo crec que estem procurant una transformació que, sens dubte, n'ha de tenir efectes. Per tant, gràcies, Maria. Maria Àngels, Consell de Relacions Laborals. Aquest és un altre punt conflictiu perquè durant anys, en el nostre país, el punt de fuga en el que s'entenien la patronal i els sindicals era creixement. Si creixem més, escolta'm, per repartir. I per tant, en això la complicitat, els malos no eren només les empreses, sinó que també des de la vessant, diguem allò dels treballadors, doncs creixement hi haurà més per repartir. Per tant, aquí en el Consell de Relacions Laborals tenim també segurament, en fi, reptes per assolir en aquesta direcció de la prosperitat i la sostenibilitat. Explica'ns-ho, Maria Àngels. Molt bé. En primer lloc, vull agrair sobretot a l'organització, al CATS, que ens hagueu convidat a participar en aquesta jornada. És que des del segon 1, no el minut, el segon 1, no se'ns va ni passar pel cap rebutjar la invitació perquè he de dir que sou vosaltres els que ens heu ajudat a nosaltres a anar incorporant el que són els ODS al Consell de Relacions Laborals. Jo participo aquí representant a moltes persones i, per tant, la responsabilitat per mi és gran. Espero poder-vos traslladar d'una manera clara i sintètica tot el que hem estat fent, sobretot aquests dos últims anys. Però, en primer lloc, el que cal és explicar què és el Consell, perquè potser algú de vosaltres no ho coneix. El Consell de Relacions Laborals, com ja ha apuntat el nostre moderador, està integrat per sindicats, els més representatius de Catalunya, en aquests moments Comissions i UGT, per les organitzacions empresarials també més representatives de Catalunya, Foment, Pimec i FEPIME, tenim algunes persones aquí del Consell que ens acompanyen, i per l'administració de la Generalitat. És, per tant, un organisme col·legiat, tripartit i, a més, paritari. I això ho diu a la nostra llei de creació. Va partir de la voluntat d'aquestes tres parts de donar estabilitat a una cosa que considerem importantíssima i cabdal també per l'assoliment dels ODS, que és el diàleg social, la concertació social i la participació institucional en les polítiques públiques d'aquests agents amb aquesta posició privilegiada que són els sindicats i les organitzacions empresarials més representatives. És un òrgan de participació, concertació i diàleg en la matèria de les relacions laborals. El desembre passat, el 2017, en un moment complicat, el Consell va fer els 10 anys de la seva Constitució formal al Palau de la Generalitat i des d'aleshores, malgrat una conjuntura econòmica i política complicadíssima, recordem la crisi econòmica que ha estat ja mencionada, en el nostre cas, pel nostre àmbit de negoci, l'impacte que va suposar la reforma laboral de 2012, i també fa ben poc el 155. Doncs malgrat aquest context, les tres parts, sense fissures i amb una voluntat ferma de continuar avançant, doncs hem fet això, continuar treballant
amb més o menys dificultats per assolir els consensos necessaris per treballar. El Consell l'hem de veure com un instrument al servei de les persones i de les empreses de Catalunya i vetlla per la seva prosperitat d'aquestes persones i d'aquestes empreses en el sentit de l'Agenda 2030, del resum executiu que ens ha proporcionat el CATS i que m'he llegit, perquè contribueix a la innovació, una paraula que ha sortit al llarg de les taules de la primera i d'aquesta en diverses ocasions, a l'augment de la competitivitat, del que comentàvem ara fa poc, i de la productivitat de les empreses, i també a la garantia dels drets socials i laborals de les persones treballadores. I ho fa mitjançant l'elaboració de recomanacions a la negociació col·lectiva, proposa clàusules concretes en diversos àmbits de les relacions laborals amb l'efecte multiplicador que poden arribar a tenir i també dona assessorament, fa difusió, fa sensibilització. Treballa, en definitiva, per avançar cap a una societat més cohesionada, amb unes relacions laborals de més qualitat i amb empreses i organitzacions responsables i sostenibles. No em direu que no estem alineats amb els ODS. Com ho fem? El seu òrgan col·legiat, totes les decisions que s'hi prenen són consensuades, i la primera és la del contingut del pla de treball anual, que en determina estratègia, prioritats i accions concretes per àmbits temàtics que treballen diferents comissions. I en aquest pla de treball del Consell, l'Agenda 2030 i els ODS, identificats expressament com a tals, s'hi van incorporar ja en aquests dos darrers anys, s'hi han incorporat, i se n'impulsa el coneixement i la sensibilització. És a dir, a part de la contribució que es pot fer per la tasca que és més pròpia del Consell de Relacions Laborals, de impulsar aquesta millora de les condicions tant de treballadors i treballadores com d'empreses, també hem focalitzat en una comissió concreta, la Comissió de Responsabilitat Social, aquesta sensibilització i aquest intent de que coneguin els nostres grups d'interès aquests objectius de desenvolupament sostenible. Per concretar, l'any 2017, arran de l'acord de govern de 14 de febrer de 2017 que va impulsar l'elaboració del Pla Nacional per a la implementació de l'Agenda 2030 a Catalunya, es va incloure ja el Pla de Treball com a acció a desenvolupar per la Comissió de Responsabilitat Social l'impuls d'accions de sensibilització sobre ODS a les pimes. Per què a les pimes? Doncs perquè el teixit empresarial que tenim aquí a Catalunya està format majoritàriament per pimes i perquè les grans empreses, aquelles empreses que moltes vegades són multinacionals, que tenen seus aquí, tenen altres recursos. Per una banda, i per començar, es va convidar l'Arnau Caral, el director del CATS, que és l'òrgan encarregat de la implantació dels ODS a Catalunya, a una de les reunions ordinàries de la Comissió de Responsabilitat Social. Va ser el març del 2017 i en aquesta reunió ell ens va explicar l'agenda i com s'estava treballant a l'elaboració del Pla Nacional i els sindicats, les persones representants dels sindicats i de les patronals van poder compartir els seus dubtes o les seves idees per tal de col·laborar amb aquesta implementació. Per altra banda, ja aquell mateix any també, el tercer cicle formatiu que oferim anualment va posar els ODS a l'epicentre de les quatre sessions i es van tractar aspectes de comunicació, reptes i oportunitats dels ODS per les pimes, entorns de treball saludables i la cadena de subministrament. L'any 2018, i vaig acabant, el primer semestre hem continuat amb la mateixa línia, la qual cosa ha permès al Consell presentar tres projectes a la Setmana Europea de Desenvolupament Sostenible. Un material de comunicació, que es diu els ODS, no, el Consell de Relacions Laborals i l'Agenda 2030, que s'ha repartit a l'entrada i que explica una mica tot el que estem fent per àmbits temàtics i de comissions i que és un document de sensibilització. Es va editar en format electrònic en català, en castellà i en anglès i en format accessible per persones amb discapacitat visual. El quart cicle formatiu, que és el que estem trobant, que és el que estem fent aquest any, a les quatre sessions previstes, també hi ha com a fil conductor els ODS. Hem tornat a parlar de cadena de subministrament perquè la gent que va venir l'any passat ens va demanar que insistíssim més en aquest tema. I economia circular. Queden dues sessions, la propera el 3 d'octubre, on es parlarà de la negociació col·lectiva i la responsabilitat social.
I, a més, vam fer una sessió sobre els ODS i l'àmbit local. Ha sortit també al llarg de la jornada d'avui la importància que té l'administració local en la localització d'aquests ODS. I per conèixer el paper essencial que aquest àmbit local té, vam convidar a la Xarxa Mundial de Ciutats i Governs Locals i Regionals, al CATS, ens va acompanyar l'Arnau Caral també, a la Diputació de Barcelona, gran impulsora, i a DipSalut de la Diputació de Girona i a dos ajuntaments que han començat ja amb aquesta implantació dels ODS, el de Sant Cugat i el de Granollers. Una altra vegada, en aquest espai, sindicats patronals van poder interactuar amb aquests agents tan importantíssims i se'ls va demanar directament com podem col·laborar i de quina manera, quines dificultats es troben i si els podríem ajudar en alguna cosa. En aquest segon semestre hem de destacar que el 18 de setembre, fa 4 dies, vam presentar 3 noves eines de responsabilitat social, que són una mostra més de la implicació conjunta del govern i de les sindicats i les patronals, dels agents socials de Catalunya, per fer passos endavant cap a aquests ODS. Vam aconseguir consensuar, ens va costar una mica, però vam aconseguir consensuar un marc de referència de la responsabilitat social a Catalunya, on es fa menció en concreta de la necessitat de generació d'aliances, una altra cosa que ha sortit molt avui també. Vam tancar i unes recomanacions a la negociació col·lectiva en responsabilitat social i unes eines de gestió per a les pimes, que diuen molt gràficament per on començar. I va ser en aquesta sessió que l'experta en ètica aplicada i valors, Àngel Castiñeira, que forma part d'ESADE, ens va convidar a reflexionar sobre l'evolució del terme de responsabilitat social des d'un primerenc i inicial plantejament de filantropia fins al canvi de paradigma que està suposant aquesta agenda 2030 i els 17 ODS. Ha proporcionat un nou marc de referència, això és evident, i ha possibilitat que puguem contribuir des del punt de vista del Consell de Relacions Laborals no només a tenir unes empreses i entitats millors, sinó a contribuir a tenir un món millor amb el gran salt que suposa passar de responsabilitat social a sostenibilitat global. Jo, sense més, a disposició, per si el torno obert de paraules, es pot aprofundir una mica més. Moltes gràcies, Àngels. Arnau, anem bé. Jo m'he deixat de felicitar l'Arnau Caral, organitzador d'això, i el CATS, que està fent una feina excel·lent. Però, lligo, tu deies, abans on ha d'estar la sostenibilitat? I tu deies, no, hauria d'estar al nivell del CIO. El fet que vicepresidència estigui a través meu en aquest acte és perquè el CIO d'aquest país realment es preocupa perquè la sostenibilitat estigui en l'agenda. Està també en les pimes, ha estat esmentada per aquí, per allà i per allà, i ara tenim en el David Cos, que ens parlarà d'una cosa que es respon.cat, en el que hi ha un seguit de pimes que, per sorpresa meva, perquè jo el primer que he fet li he preguntat, diu, però això els interessa? I ells, en fi, no sé, David, els interessa? Explica'ns què és la... Ara, doncs sí, ara us explico què és respon.cat i el grau d'interès que això tot plegat està generant. Sí que és veritat que quan li explicava al Jordi que Respon.cat és una associació d'empreses no mitjanes, tenim gran empresa, pime i petita empresa, fins i tot arribem a alguna microempresa, i estem aplegant un conjunt, en aquest moment una 80 d'empreses, i vam néixer fa 3 anys, és a dir, en 3 anys s'han aplegat a Catalunya 80 empreses de tamany molt diferent, amb uns objectius comuns, no? Molt vinculats als ODS, i tenint en la nostra agenda com a respon.cat i a l'agenda de cadascuna d'aquestes empreses els propis ODS. I en Jordi em diu, escolta'm, amb una reacció molt ràpida, escolta'm, això interessa a l'empresa. Abans ha sortit en alguna de les xerrades anteriors, no? Allò individual és polític, no? I allò polític acaba tenint repercussió individual. No hi haurà transformació si no hi ha transformació de les persones. Però tampoc hi haurà transformació si no hi ha transformació de l'empresa, que l'acaben fent les persones, però en què les preses de decisions segueixen uns camins i tenen unes condicions determinants que a vegades són difícils d'analitzar. Però a Catalunya hi ha un teixit molt gran de petita i mitjana empresa, més que de gran empresa, i la petita i mitjana empresa pot donar i fa molt més del que estem acostumats a percebre. Un dels objectius de Respon.cat és contribuir a través del teixit empresarial a fer de Catalunya un territori socialment responsable. És a dir,
Sabem que això no ho aconseguirem només amb l'empresa i que no ho aconseguirem les 80 empreses que en aquests 3 anys ens hem anat aplegant. Però la nostra feina, i la que ara us explicaré, consisteix precisament en això, en generar coneixement, en fer taca d'oli, en intercanviar experiències, en fer aflorar bones pràctiques, en generar una visualització de les empreses moltíssimes a casa nostra que fan les coses molt ben fetes i analitzar què vol dir fer les coses ben fetes i què vol dir no fer-les tan bé. Nosaltres, en els 3 anys que portem, hem estat treballant no sols, sinó que hem estat treballant arreu del territori. Ens interessa moltíssim que les empreses que formen part de Respon.cat no siguin empreses barcelonines només ni empreses de l'àrea de l'entorn de l'àrea metropolitana, sinó que tinguem una presència en el conjunt del territori. Catalunya ja sabeu que és molt radial i Barcelona pesa molt, però sí que estem aconseguint que tinguem una representativitat del conjunt del territori. En aquests 3 anys ens hem centrat molt en alguns objectius que tenen a veure amb ODS concrets. Ens hem centrat moltíssim en el que és l'empresa saludable. Hem fet moltes altres coses, però ens hem centrat moltíssim en el que és l'empresa saludable i ens hem centrat moltíssim també en el que és l'empresa circular. I estem ara engegant una nova línia de treball que creiem que tindrà un recorregut molt gran i que té a veure molt més del que ens pensem amb el món de l'empresa, que és tot el món de l'educació i de la formació. Per tant, ens hem centrat més en els ODS 3, en el 12, en el 8, en l'11, però això no vol dir que les empreses que ens apleguem a Respon.cat, en els intercanvis d'experiències que fem entre nosaltres, no abordem altres temàtiques. Què fem nosaltres en el dia a dia per fer aquesta taca d'oli, per propagar tot plegat? Bueno, fem activitats de difusió, fem sessions intenses i molt fructíferes d'intercanvi de bones pràctiques i en què, a més, les pràctiques excel·lents s'evidencien moltíssim i les publiquem i les compartim i fem venir els líders de les organitzacions que han dut a terme aquestes bones pràctiques perquè ens ho expliquin d'una manera molt vivencial, per una cosa que després explicaré que és importantíssima. Fem formació, tenim un programa que és l'RC Pime. Fixeu-vos que abans he dit gran, petita i mitjana, però focalitzem molt, molt a la Pime, perquè la Pime ha de ser la clau de la transformació a Catalunya, precisament pel pes específic que té. Abans ha sortit que té una sèrie de dificultats per engegar i dur a terme determinats programes de responsabilitat social empresarial. Pot tenir unes dificultats, però si fem les coses ben fetes, el que veiem és que la Pime, no direm tota la Pime, tampoc sóc un idealista, però la Pime s'apunta al carro. I la Pime moltes vegades està fent moltes més coses de les que sembla, perquè hi ha molta Pime catalana de llarga tradició que no fa memòries de responsabilitat social, però que quan tu t'hi acostes i comences a auditar, ho dic perquè en algun cas s'ha fet, què s'està fent en l'àmbit de la responsabilitat social, et quedes esparverat. I fins i tot els mateixos líders de l'empresa no acaben de ser conscients de què estan fent. Tenim una bona colla de casos en què fins i tot ho hem comentat. Escolta'm, és que aquesta empresa porta la responsabilitat social en el seu ADN i té unes polítiques de responsabilitat social claríssimes que només cal que les ordeni, les estructuri, agafi unes pautes, agafi uns models i a partir d'aquests models farà una cosa que serà molt presentable i molt exportable. No? Bé, i fem també investigació. Investigació diferent de la que es pot fer des de l'àmbit universitari o des de la que es pot estar fent des de SADE, però sí que tenim centres d'interès d'investigació i, per tant, anem treballant temes i anem focalitzant àmbits de l'empresa que ens interessa investigar, desenvolupar i entrar en contacte amb altres organitzacions que ens poden aportar coneixement i aleshores transformar aquest coneixement perquè l'apliquin empreses que doncs, no ho estaven fent fins ara. Nosaltres no entenem, ho dic perquè quan 80 empreses de Catalunya s'agrupen per crear una associació que vol tirar endavant polítiques molt clares de responsabilitat social. Abans sortia, en certa manera. No es tracta,
que això existeix molt també a Catalunya i fora de Catalunya, d'entendre la responsabilitat social empresarial com uns actes, una suma d'actes de filantropia, no? És a dir, que em vinguin ara i que em diguin que hi ha una empresa que n'hi ha, no? Doncs que participa, té una campanya anual de donació de sang o té una setmana a l'any que els treballadors en un determinat horari col·laboren amb una ONG que està molt bé, que és molt lloable i que és fabulós i que necessitem que aquestes coses es facin, no? Nosaltres no creiem tant en això, sinó que partim de la visió que la responsabilitat social s'ha d'entendre des de la globalitat i s'ha d'entendre des de la missió, la visió, els valors i l'estratègia de l'empresa. I per tant, el Departament de Responsabilitat Social, si existeix com a tal, no l'entendríem si no té una vinculació molt estreta, gairebé d'un lligam que no es pot trencar, amb el que és el lideratge real de l'empresa. I quan dic missió, visió, valors i estratègia, no em refereixo a la missió, visió, valors i estratègia escrites, sinó a les viscudes, a les vivencials, moltes vegades a les fundacionals i altres vegades a les que durant el camí de l'empresa hem pogut anar creant o anar trobant, no? Tenim casos, no m'agrada parlar de noms d'empreses, però sí que ho faré perquè ens situarem. Per exemple, una de les empreses de Respon.cat, que concretament va rebre, cada any, no ho he dit, celebrem uns premis i en aquests premis reconeixem bones pràctiques i tenim, per exemple, Cafès Novell, és una empresa que la coneixem tots. No? Cafès Novell, darrerament, el gran públic, diu, home, sí, ara estan fent aquests anuncis en què el tema de la sostenibilitat els està motivant. Això podria ser una campanya de màrqueting simplement i no passar d'aquí, perquè ara hi ha molta empresa que s'està apuntant al màrqueting vinculat a la sostenibilitat i això ven i... Bé, quan vam estar estudiant el cas de Cafès Novell i el vam estudiar força a fons i el coneixem molt bé, el que ens vam adonar és que estàvem davant d'una empresa familiar que des dels seus orígens, però sobretot a partir d'un determinat moment, amb una intensitat molt clara, entenia el compromís, ja no la responsabilitat, sinó més enllà, el compromís amb la pròpia comunitat de l'empresa i amb el mercat i amb l'entorn, l'entenia com una cosa fonamental a l'hora de generar valor, no? I per tant, això s'havia de traslladar després a cadascuna de les decisions que es prenguessin. És a dir, que, per exemple, em diguin, és que Cafès Novell està molt compromès amb la formació i té uns programes de formació exemplars pels seus treballadors. Fantàstic. Però per si sol no és la responsabilitat social. Que Cafès Novell, dintre d'aquestes polítiques, ja des de fa molt de temps, des de, em sembla que és els anys 90, només importa cafès de comerç just. No ho ha publicitat mai, o fins fa poc temps no ho havia publicitat, però en canvi, per compromís dels líders de l'empresa, sempre cafè de comerç just. I ara s'han posat de moda aquestes càpsules que s'estan publicitant, que són biodegradables, i quan vam conèixer la història que hi havia darrere d'aquestes càpsules ens hem quedat esparverats. Quan Cafès Novell es planteja el tema de les càpsules biodegradables, s'adona que estaven treballant a Itàlia i estaven treballant a Espanya i a molts altres països i s'adonen que hi ha una diferència legal entre Itàlia i l'estat espanyol que ens diu el següent. Perquè un producte sigui considerat biodegradable, tant el producte com el continent han de ser biodegradables en el mateix termini de temps aproximadament. I resulta que les càpsules biodegradables que s'havien arribat a trobar es degradaven en un període de temps més llarg que no pas el propi cafè, que es degrada d'una manera relativament ràpida, no? Bé, doncs les persones que estan liderant Cafès Novell no es van quedar aquí i van dir, escolta, doncs no pot ser, hem de continuar investigant i fins que no han aconseguit les càpsules biodegradables amb un termini no igual però semblant al mateix cafè, doncs no s'han aturat. Això només ho fas si realment es parteix del compromís de debò de les persones. Les normatives poden ajudar, les regulacions poden ajudar, després en direm alguna cosa, però evidentment les empreses que estan fent responsabilitat social bé és perquè hi ha les persones que formen l'empresa i les persones no són només els líders, és el conjunt de les persones estan compromeses en aquest sentit. No? Una empresa que tots coneixeu
coneixeu molt bé, no? Abacus, la cooperativa Abacus. Tots sabem de quins són els orígens d'Abacus, vinculats als moviments de transformació pedagògica que s'han viscut a Catalunya dels anys 60 cap aquí. I quan repasses tota la política de responsabilitat social que té Abacus, t'adones que és un conjunt que una cosa va indestriada de l'altra, no? Això no treu que ells no s'han de quedar en el que han fet sempre i que han d'anar-se actualitzant. Ara, per exemple, acaben de llançar fa relativament poc el programa de recuperació d'ordinadors que la gent doncs, ens volem canviar i que són ordinadors que es poden fer servir a les escoles després de fer-los una revisió i de posar-los al dia. Lliga amb l'educació, que és el que ells treballen, el material pel món de l'educació, però lliga també amb... lligar amb la consciència d'un món més sostenible i en portar a terme una economia circular. Però a Respon.cat no estem només preocupats per la responsabilitat de l'empresa, sinó que sabem que hem de transcendir això. Estem estudiant, analitzant i premiant en els nostres premis els territoris socialment responsables. De moment doncs, han rebut reconeixements per part de Respon.cat la Garrotxa, el barri del Raval i la comarca de l'Alt Empordà, com a territoris on empreses, organitzacions socials, institucions, moltes vegades liderades per algú que s'hi ha posat al davant, però que després va fent de taca d'oli, doncs, generen moviments de transformació en el conjunt d'aquell territori. No? Ja veieu que dos casos són comarques. Aquí hi ha molt a fer i moltes vegades, en moltes de les iniciatives maques que es prenen al nostre país, no es té en compte l'empresa perquè es deixa l'empresa per impossible. No? Nosaltres partim d'una altra idea, partim de la idea que l'empresa ja ha de ser, perquè si no hi ha l'empresa no hi haurà transformació, perquè tot serà molt maco, tot serà molt idíl·lic, però al final hem de transformar-ho tot, però hem de transformar les empreses. Evidentment, les universitats i les escoles de negocis hi han de fer molt, l'educació és fonamental, però hem d'anar més enllà. Hem d'anar més enllà. Gràcies, David. A veure, segur que hi haurà moltes preguntes. Jo en tinc moltes, eh? O sigui que si no en teniu, cap problema. Hem tingut una representació, escoles de negoci, universitats, ciència, relacions laborals i pimes. Jo crec que estem cobrint l'espectre perquè aquesta transformació sigui possible. Tenim alguna pregunta? Començo jo. Allà tenim una pregunta. Bon dia, gràcies. Jo vinc de l'ACNUR. Tinc tres qüestions molt ràpides. Dos en relació a l'observatori que comentava la senyora Eva Gené. La setmana passada, precisament a ESADE, es feia un acte que vam estar. Felicitar la Liliana i a l'equip per tot el treball que es fa. Amb tot el contingut que hi ha, la primera qüestió és un punt, que és que les quatre ponents de les quatre casos d'empreses que s'exposaven en aquest acte de la setmana passada, eren quatre directives, o sigui que si bé a nivell directiu les empreses només el 22% són dones, potser les dones són les que estan impulsant l'aplicació i la contribució dels ODS a les empreses. Vull dir que en aquest punt potser ens podem aplaudir. El segon punt és per quan un observatori per la contribució de les institucions públiques, de les administracions públiques, i venint de l'ACNUR també de la contribució del tercer sector en l'aplicació dels ODS, igual que hi ha un treball tan exhaustiu amb el sector privat, per quan administracions públiques i tercer sector també seran observats amb la seva contribució. I ara se m'ha anat al cap el tercer punt. Aquests dos, gràcies. Bueno, jo crec que per al·lusions, Eva... Bueno, tens tota la raó. Sí, eren cinc dones a dalt. I jo crec que bueno, aquí és la transformació, em sembla que ho hem sentit prou bé aquest matí. Això no deixa dir, però que hi ha unes empreses que són pioneres i aquest acte que vam fer a SADE la setmana passada era precisament per ensenyar el cas d'empreses pioneres que s'han transformat, tant del sector privat com semiprivat, s'han transformat i s'han alineat amb l'agenda ODS. I lo difícil que és, però que es pot fer i el que significa. I continuem fent més d'aquestes reunions o d'aquestes trobades per parlar de tot això, per aprendre d'uns als altres. Però no deixa dir que, tot i així, és un 22%. O sigui que tenim un camí a seguir, que ho sabem,
i és un camí, és el camí de l'utopia que deien aquest dematí, no? Una mica, i hem d'anar fent endavant. Gràcies, gràcies. De gènere. En aquest cas, és que el tema dels observatoris, de compartir bones pràctiques, és que jo he anat fent un núvol de paraules al llarg de tota la sessió d'avui i realment és maco. M'agraden molt a mi els núvols de paraules. Han sortit participació, cooperació, coordinació, col·laboració, però han sortit en diverses ocasions observatori, compartir bones pràctiques. I no vull deixar de dir que al Consell de Relacions Laborals tenim un observatori, un directori, en diem directori, que està al portal RSCAT, on hi tenim exposades totes aquelles memòries o exercicis que fan les empreses de qualsevol mida a Catalunya, que tenen seu a Catalunya, en relació a la responsabilitat social. Com que aquestes memòries o informes els anem actualitzant, serà bo de veure, si ho podem fer, a veure com han anat transformant el que eren memòries de responsabilitat social cap a informes de sostenibilitat. Això serà curiós. I al fil dels exemples concrets que has comentat, David, i del de Cafès Novell, el dimarts una delegació de la Comissió de Responsabilitat Social vam anar a veure una de les empreses que tenen l'informe penjat al nostre directori, que era BASF, que són qui fan les càpsules de Cafè Novell, i ens ho van explicar, de la importància de teixir complicitats, etcètera, etcètera. I aquesta empresa, al darrer informe, i ens ho van explicar, ja parla dels ODS, i tenen a la pàgina web completament identificats tots aquells on treballen. O sigui que és important compartir experiència, i l'espai aquest n'és un bon exemple, òbviament. Així ràpidament, perquè és que no me'n puc estar. Vam tenir el Carles Navarro, el director general de BASF, justament la setmana passada parlant en els MBAs, i va parlar del cas del Cafè Novell. I és un exemple molt maco de partenariat. D'això que dèiem de l'ODS-17, on hi ha dos companyies que fins ara no s'han trobat, però les dues amb una ideologia d'ODS que forma part ja de l'ADN d'aquesta empresa. No? I en aquest moment doncs, es busquen i es troben i porten això endavant, no? amb els pros i els contres. I el Carnes ens deia que hi ha 2,2 bilions, o sigui, més de 2 bilions de càpsules utilitzades cada dia en el món. I molt poques d'aquestes que realment són biodegradables. A més, és una història molt maca, és un número que us havia de dir. Alguna altra pregunta? Per aquí davant, sisplau, i després per allà al darrere. Hola, soc Carme Gual, la directora de l'Agència Catalana de Cooperació. S'ha parlat una mica del tema de la demonització, no?, de l'empresa privada. Jo crec que hi ha un paper molt important de l'administració pública, no?, de generar marcs, regulacions que facin que les empreses segueixin uns criteris, sobretot penso en drets humans, tot això, és a dir, que els drets humans han d'estar, no?, això estan aquí darrere, que evidentment és una feina que s'està treballant també, però que està ara una mica aturada per les circumstàncies d'aquest darrer any, que ha estat bastant complexa. Però volia afegir, a més d'aquest paper de l'administració en vetllar perquè les empreses, no?, siguin correctes i treballin en favor de la societat i no de les societats. Hi ha un tema que és un article que va sortir l'altre dia, una contra de La Vanguardia, no sé si ho vau veure. Hi ha un senyor a Suècia que treballa amb innovació amb el govern suec i diu, diu, hem començat a fer els concursos públics pensant en plantejar reptes. No demanem un sistema d'aire condicionat per un espai, no diem com podem refrescar aquest espai. I aquí és on poden sorgir moltes coses noves i realment molt potents. Això significa transformar com funcionen les administracions. Vull dir, és un repte bastant potent. Sí. No, és el repte i el canvi de paradigma passa per aquí.
no només en concursos públics, sinó en 50.000 coses. Al final sempre anem a parar la mateixa pregunta en el món, i això és molt i molt vell, sempre és la lluita entre l'ego, no? la individualitat i el bé comú. I sempre ens movem aquí. No? I el que ens mou i ens preocupa quan treballem aquests temes, doncs és evidentment com arribar a trobar una justícia universal i un bé comú. El paper de l'administració és fonamental a l'hora de regular, però de moltes coses més. Avui en dia tenim el coneixement, no tenim tot el coneixement necessari, però tenim molt coneixement sobre les problemàtiques en què ens trobem. Estem ara en una fase, en algun lloc del món, que és aquest, Europa, una part del món occidental, estem en una fase de conscienciació. Després no oblidem que a la resta del món estan passant moltes altres coses. Però estem en una fase de conscienciació. Però fins que no arribem a trobar uns determinats... que hi ha gent que ja està treballant i que durant un temps veurem, i no sé si ho veurem tot nosaltres, veurem diferents tendències, però fins que no trobem uns estàndards d'indicadors de realment qui trenca més plats i qui trenca menys plats, i després, posteriorment, no dibuixem unes polítiques fiscals i d'altres que facin pagar més plats trencats a qui realment en trenca més i motivin, incentivin a qui no en trenca tants o a qui fins i tot genera més plats, no? Fins que això no arribi, doncs realment no podrem parlar d'aquesta justícia que en la teva manera de parlar en el fons feies referència. Estem caminant cap aquí. Ara estem en un moment de molta preocupació per trobar aquests estàndards. No? I hi ha diferents tendències i, doncs, per exemple, alguns estem relacionats, em sembla que la gent de les universitats, tinc entès que també hi esteu posats amb tot el tema del càlcul, el càlcul del valor social de l'empresa. Nosaltres també tenim companyies del grup que estan posades. Hi ha gent que està seguint altres tendències, però en el fons tot persegueix el mateix. Com tenim d'una manera objectiva qui aporta valor i quin resta, perquè sempre és un tema de sumar o restar. I compte, i qui no n'aporta, resta. Perquè només amb el seu propi pes fa que les coses vagin cap avall. O sigui, per mi és clau aquesta mica de treball, però no la veurem. Josep Maria, volies complementar? Sí, molt, molt d'acord amb el que deies, Carme, i ens fa pensar amb el tema de la innovació, que no, tampoc ha sortit molt durant la jornada d'avui, no? Però jo crec que és molt important. D'una banda, probablement, i això a l'administració és molt evident, tenim una tendència incrementalista, seguim fent el que anem fent habitualment, intentem millorar una mica, no? I això en alguns contextos pot funcionar, però en d'altres ja no funciona clarament, no? Perquè els reptes són tan grans que no podem assolir-los mitjançant increments petits, anuals, per exemple, no? I l'altre és això, que necessitem repensar les coses, repensar les respostes o fins i tot repensar les preguntes, no? I em fas pensar també en un altre aspecte que no sé si ha sortit el dia aquest matí, i és el tema, tu deies, regulacions o el paper de l'Estat i de l'administració, i pensaves en un territori en concret, no? En una nació, en un estat, no? I també hem de pensar en regulacions cada cop més a escala global, perquè és que se'ns escapen les regulacions per tot arreu. És a dir, que ja pots fer tu regulacions a Espanya, que si tens països del sud-est asiàtic que fan el contrari, ja sabem com funciona el món, no? I per tant, hem d'anar també a acords cada cop més globals sobre, evidentment, drets humans per descomptat, però amb moltes altres regulacions, de tipus des de sanitari fins a educatiu, fins de medi ambient, de sostenibilitat, que són inevitables, perquè si no el planeta està totalment descompensat, perquè sempre hi ha, no, el free rider que decideix que no segueix aquella normativa i, per tant, acabem fent coses a l'altra punta del món que no tenen sentit amb el que nosaltres voldríem. No? Per acabar d'afegir i respondre també a la Carme, jo crec que hi ha un moviment que comença també una mica, que és parlem d'accountability, no? Accountabilitat. I els actors som tots, i el govern també. Llavors, quin és l'accountability del govern i del que fa les polítiques, no? Si jo he de respondre perquè sóc un dels 193 països que he firmat a l'acord dels ODS, m'he de fer una mica també de balanç de les polítiques que tinc. No fer un xec, allò que dic, aquesta m'entra bé aquí, aquesta m'entra bé en aquest altre objectiu, sinó dir, un moment, aquesta política està responent amb això? I si no,
soc accountable del que resto. No? I normalment hi ha aquesta tendència a dir, no, potser sempre mirem en un sector determinat i ens incentivaria o incentivaria als països del costat que potser no tenen aquestes polítiques, però que si hi ha un moviment cap a aquesta rendició de comptes de tots els actors, pot ajudar en aquests altres països a fer els avenços més ràpidament. Com que el govern està dins del Consell de Relacions Laborals, en el cas de l'àrea de les relacions laborals, jo penso que el compromís hi és. El compromís hi és. Tant pel fet de que ahir, es va penjar el pla de govern d'aquesta 12a legislatura on hi estan integrats els ODS, com pel fet també que l'ha mostrat avançant a dins del Consell de Relacions Laborals. Nosaltres estem, atès el complex moment polític que hem estat vivint i que vivim, el pla de treball del Consell s'ha endarrerit i l'estem elaborant ara, o sigui que ja no elaborem el del 2018 perquè ja l'hem passat, el 2018, estem fent 2018-2019 i dos documents de referència són el pla de govern i un altre d'importantíssim per nosaltres, per les altres dues parts que hi són present, que és l'acord interprofessional de Catalunya, on hi ha un compromís explícit per part dels agents socials, en aquest cas, de contribuir a la consecució dels ODS, i llegeixo, diu, un compromís que implica la difusió dels ODS i una actuació productiva en l'exercici de les nostres competències i en la incorporació dels ODS al nostre marc català de relacions laborals. Recomanem que la negociació col·lectiva operi en el mateix sentit. Per una banda tenim el pla de govern, per una altra tenim que s'està promovent la integració dels ODS a la negociació col·lectiva, com repeteixo, amb l'efecte multiplicador que té d'impacte en les persones i en la prosperitat d'aquestes persones, que era la visió que nosaltres volíem donar. Però és que, a més, sobre la taula, impulsats per aquests agents, han sortit temes de contractació pública. La llei, la darrera llei de contractes del sector públic, tímidament ha començat ja a incorporar visions de responsabilitat social a dins de l'articulat que permeten per primera vegada que es puguin exigir, perquè és que s'havia intentat aquí a Catalunya incorporar clàusules socials a la contractació pública i els paràmetres europeus i la lliure competència ho impedien. Ara ja anem fent passos cap a aquest sentit i des del Consell, i faig una mica d'espoiler, ens promourem una revisió potser de la guia de clàusules socials que ja existeix per intentar millorar-la en la mesura del possible, a poc, cada vegada més. Visió positiva. Doncs deixem complementar amb una de negativa. Existeix una figura que és la compra pública innovadora, que precisament és el que permetria acollir aquesta mena de sol·licituds i obrir nous territoris, a més configurar oportunitats per a les nostres empreses, que s'està fent servir a Catalunya molt poquet, molt per sota del que es podria, i en molts casos per una certa inèrcia dels propis departaments que consumeixen. I això ho intenta promoure des de promoció econòmica, del Departament de Vicepresidència, perquè s'entén que això podria ser un element de promoció econòmica, de tenir avantatges, i no s'està fent servir prou. Per tant, diguem-ne, em va bé que m'ho diguis perquè jo recordi que hem d'insistir en poder explotar aquest potencial que, a més, ve subvencionat per la Unió Europea. Per tant, ho té tot, i malgrat això tenim recorregut a fer. No excel·lim, no som la regió europea que més ús n'està fent d'aquest instrument. Hi havia una pregunta. Hola, bon dia. Soc Adrià Gelabert, de La Bola. Tenc una pregunta que en realitat no sé si cap dels que estan a la taula poden respondre perquè no està dirigida en el seu grup d'interès principal, però la plantejaré d'una altra manera. Aquí tenim representants del món empresarial, de treballadors, petita empresa, universitats. Parlant dels reptes que té l'administració amb el compliment dels ODS, i evidentment tots els grups que vostès representen no deixen de ser ciutadans. Però he trobat a faltar la discussió quin paper ha de jugar la ciutadania en general en el sentit ampli. És a dir, estem segurs de que quan diem que l'administració ha de dedicar diners a contribuir als ODS, l'administrat entén que és un ODS i per què està prenent aquelles decisions? Estem segurs de que quan un universitari arribi
a les aules no serà la primera vegada que senti parlar dels ODS, haurà tingut ja un contacte des de l'escola. També faig la pregunta extensiva, evidentment, al CATS. Quin paper, quina importància li donen en això i quines accions pensen o en quina línia hauríem d'actuar com a país en aquest sentit? S'atreveixen tots. Doncs vinga, comencem ara d'aquí cap allà. No, jo molt, molt, molt breument, no? Estem a l'hora, si disculpeu, fem aquesta ronda com a resposta d'un tema que és molt ampli i molt filosòfic i tancarem la sessió amb les quatre ambicions sobre la taula. Passarem una miqueta de la una, però espero que ens s'ho toleraran. No, molt breument. És evident que sense la complicitat i l'acció de la ciutadania no es va enlloc, però em remeto a un dels aspectes en els quals s'ha posat èmfasi a la sessió anterior a la nostra, l'Eduard Batllori, quan parlava d'educació i dels ODS vinculats a l'educació i als altres. No? Sense una transformació de l'educació, i quan entenem educació no ens estem referint només a l'educació 3-25 anys, sinó entenent que s'ha de viure i s'està treballant perquè així sigui una transformació de la formació i l'educació al llarg de la vida, no? I de preparar ja les persones des de ben joves perquè tinguin molt a dintre seu que tota la vida s'estaran formant, i formant no vol dir formant per fer coses només, que és fonamental, sinó formant-se per ser ciutadans d'un determinat tipus. Sense això no farem res. Aleshores, sí que ens preocupa moltíssim la vinculació de les empreses amb la formació, però en aquesta formació en el sentit ben ampli, no la formació professional que també, sinó en el sentit de generar una transformació que ens acabi portant a una tipologia de ciutadania molt més lliure en aquest sentit. No? Molt bé, Maria Àngels, anem fent ruta, aprofitant. No, jo la faré molt curta. Cooperació, col·laboració, coordinació. Soc fan dels protocols de coordinació i de col·laboració, dels convenis, de tot el que permeti crear sinergies entre tots i sumar al màxim. Si sumem govern, sindicats, empreses, universitats, escoles de negoci, si sumem a més la societat civil, millor, perquè tots junts som els únics capaços de fer aquesta transformació. Sí, jo quan feia la presentació abans també feia aquesta mitja broma, no? Però tampoc és tan broma. És a dir, que des del punt de vista de les universitats, deia, tenim 250.000 persones a les aules, majoritàriament joves, només si aconseguíssim que aquestes persones acabessin sortint de la universitat amb un títol i, a més, amb un bagatge basat en els ODS, hauríem aconseguit, per mi, la feina. És a dir, que jo crec que va en la línia del que tu plantejaves. És a dir, que després assolim més o menys els objectius, els assolirem més aviat poc, segurament, molt bé, però haurem transformat el que hem de transformar, que és la base social de persones conscienciades, crítiques, que després ajudaran a transformar el món. Que no ho farem aquests propers 13 anys? Bueno, tampoc passa res, ho farem els següents 15, no? Però jo crec que has donat amb la clau de transformar la ciutadania i d'empoderar les persones perquè siguin crítiques, responsables i puguin actuar després adequadament en un context social. Un apunt només també perquè és important. Quan parlem d'educació per a les persones sí que és rellevant el que no caiguem en la trampa de dir que hem d'educar els nostres fills perquè tinguin un futur millor. No, jo vull que el meu futur, el meu com a persona, tingui encara molts anys per davant, per tant, els de tots els que estem aquí, no és només pels nostres fills. Si hem de canviar el món amb el nostre temps vital, i per tant nosaltres som partíceps i molts altres tenim més que veure amb la formació contínua i la sensibilització a l'educació de la ciutadania en totes les seves edats i en qualsevol moment vital. Eva. Molt ràpidament, totalment d'acord. Si veiem les grans transformacions i revolucions que han passat durant el temps, han sigut els moviments socials que ho han portat a terme molt més ràpidament i molt més efectivament. Llavors, som nosaltres, cada un de nosaltres, en els nostres rols com a persones que hem de fer aquest canvi. Per tant, és molt important i has donat en la clau totalment. Les Nacions Unides té una
no sé si ho coneixeu, The Lazy Guide to the SDGs, és la, com es diu, la guia per les persones mandroses pels SDGs, no? Com puc canviar el món des del meu sofà? No? A més, hi ha aquests diferents, no? Des del meu sofà, des de la bicicleta, no? Més o menys. És graciós, però com et poses a llegir alguna d'aquestes coses, et sorprèn, no? Que és veritat que jo des del meu sofà puc fer coses molt senzilles per canviar aquest món. I si féssim arribar tot això a nosaltres com a persones, no com a educadors, sinó simplement difondre informació específica de com nosaltres podem fer aquest canvi, llavors transformem tot el que ve al darrere. Gràcies, Eva. Bé, jo trobo que ha sigut força interessant, que mereixen un aplaudiment. Jo us tancaria dient salut, república i prosperitat.